D'acord, som-hi. No sé què fas, ni m'importa. Tant se me'n fum el que vulguis. La meva resposta és fot el camp. Queda't quiet. Pedra d'esmolar, nas. Nas, pedra d'esmolar. Nas, pedra d'esmolar. T'agrada? A mi sí. El martell mai falla. És l'hora de l'enclusa. D'això se'n diu construir un caràcter. Tinc un cap dur. Et picaré fins que et surtin minerals. Oh, picar alleuja l'estrès. Fins i tot la barba s'enfada. Aguanta'm el veure. Aquest món té potencial. Li calen més cops de martell. La feina és la recompensa. L'Orn fa coses. Ves a veure l'Orn. Però ningú mai dona les gràcies. Els humans han fet algunes coses bé. La cervesa negra. La sort és un error que ha errat. Els altres déus no m'entenen. Millor. La meva feina s'explica entre espatecs de flames i el dringar de l'acer. Amb gust de cirera. No està malament. Combustible pel vell sang ardent. Just al punt. Ei, això és bo de nassos. Mm-hmm.
Encara no surt aigua de la font? Ben fet! Bona feina, nois. M'he trencat la barba. Deixeu-m'ho tot a mi, com sempre.